Menjar 12 grans de raïm per acompanyar les campanades de cap d'any ja és tota una tradició. Sí, menjar en raïm, tenint el costum de tota la vida, vaja. En tota la família pues, menjarem raïm tots junts. I alguns tenen molt clar com ha de ser aquest raïm. El raïm a llavor, de tota la vida. Ja tot hem preparat, per la data i sin pepita. Jugar a les més petites i amb pepites. Prefiero pequeña, porque ahora ya empieza a ponerse, y si puede ser sin semilla, I és que els metges alerten del risc d'asfíxia per la ràpida ingesta d'aquesta fruita. Sobretot demanen precaució a les persones majors i als més petits. I de rem se menjar amb pepita o sense? Sense pepita. Sí, perquè si no pot haver perill, vora mà. No, no sé si pepita, no sé, ara que ja en els meus anys, la pepita se queda engronada per aquí. De fer recolco, el rem amb pinyolets i què vol, tenir morts a casa avui vespre? No, home, clar que sí. Ja sigui per prudència o originalitat, també n'hi ha que prefereixen alternatives. Crec que la casitos. És més fàcil comer-te una aranda no, que una uva, no? Más pequeñito, más rápido. Sigui com sigui i mengeu el que mengeu durant les campanades, molta precaució per entrar en bon peu l'any 2020.